Els nens i nenes de segon de primària de l'escola Can Puig de Banyoles han exposat el treball que han fet sobre el neolític al Museu Arqueològic. Es tracta d'una maqueta feta amb plastilina, en la que es pot veure una reproducció d'un poblat neolític amb figures que fan accions representatives de com era la vida fa uns 7.000 anys enrere. A partir de la introducció de l'arqueòleg Quim Tremoleda, els joves van començar a treballar per grups cooperatius, cadascun centrant-se en un tema concret, com pot ser l'agricultura, la ramaderia o les vivendes, entre d'altres. El resultat de tot aquest treball es pot veure al Museu Arqueològic fins al proper 2 de febrer. Bàsicament ens vam centrar en com vivien els neolítics de la Draga, si la vida dels neolítics de la Draga era millor o pitjor que la nostra. El punt de sortida de motivació va ser unes cartes que van rebre de l'arqueòleg Quim Tremoleda, i a partir d'aquí i de la visita al poblat neolític de la Draga i d'altres investigacions, doncs van arribar a les seves pròpies conclusions i van acabar elaborant la maqueta del neolític amb figuretes fetes de plastilina. Aquesta és la primera vegada que els joves de l'escola de Can Puig exposen el seu treball a un museu de Banyoles. Tot i que cada any elaboren un projecte similar, normalment no traspassa les portes del centre escolar. Si fèiem projectes, eren més a nivell intern, els exposàvem a dintre de l'escola perquè ho veiessin els altres alumnes. L'any passat vam fer unes maquetes de les pesqueres, que sé que després van anar cap a l'Ajuntament, però a nivell de poble és la primera vegada. A banda de la maqueta, l'exposició es complementa amb uns codis QR que porten fins als vídeos elaborats pels alumnes en els que expliquen les conclusions de les seves investigacions.